Bé, bona tarda, benvingut Dani Carbonell, un dels nostres músics reusencs. Bé, inaugurem avui aquesta mostra d'artistes plàstics que sabeu que va combinat amb el llibre L'1 d'octubre a Reus. Aquí tenim la Fina, una de les persones que està aquí i està en el llibre. També tenim 12 artistes més que estan aquí i també estan en el llibre. I després tenim una resta d'artistes que han sorgit de forma espontània, que han volgut col·laborar en record d'aquest dia que se'ns quedarà gravat per sempre en la nostra memòria col·lectiva. Benvinguts tots, jo ara cedeixo la paraula. Farem una mica de micro obert. Això és micro? No, és per gravar. Però si us podeu ficar a prop del micro, millor. Va, és a dir que si ens posem aquí, millor. Quedarà millor. Molt bé. Aleshores, farem una mica de micro obert perquè volem fer una inauguració una mica col·lectiva. I ens agrada molt donar la veu a la gent. Jo ara passo i dono la veu al nostre comissari, entre cometes, l'Aureli Ruiz. Sóc el comissari que era una molt potent, no? Va, més que comissari, curador. Curador en el sentit de curar l'exposició i que d'alguna manera, bueno, ha sigut tet a tet amb la Carme, no? Sorgeix una mica, de clar, evidentment, de dues propostes per part de la Carme dels CDRs de Reus i el llibre que el divendres a les 20 hores farem presentació aquí a dintre del teatre, que és un llibre que, doncs això, com diu el títol de l'exposició, L'1 d'octubre a Reus, el dia que vam... El dia que vam abraçar la llibertat. No, llavors jo vaig demanar la col·laboració de 13 artistes, vaig fer una mica de selecció així, entre els amics i tot això, que són una mica els que il·lustren el llibre juntament amb els textos de 13 persones, la seva experiència a l'1 d'octubre, a 13 col·legis. És a dir, el llibre d'alguna manera és això, no? És 13 experiències, 13 col·legis i 13 intervencions plàstiques del llibre, a la qual d'alguna manera estan per aquí repartits juntament amb això, amb altres artistes, no? Que també van convidar, doncs, que també se sumessin una mica a l'esperit de l'1 d'octubre i a l'esperit, diguem-ne, de la benvolguda república que volem d'alguna manera tots, no? Si voleu que comentem algun tipus d'obra, alguna cosa, o ho podem comentar. Sí, bueno, és que aquí la majoria d'artistes, no? Som els que estem aquí, d'alguna manera, no? Dir-vos que us aproximeu aquí per, diguem-ne, parlar una mica de la vostra experiència i el perquè, no el perquè, però sí, d'alguna manera, la inspiració de l'obra, si voleu, però bueno, també micro obert. Fina. Perfecte. A veure, jo més que res m'adreçava, donava pas, perquè totes les obres estaran a la venda per fer caixa solidària pels possibles... o el que es necessiti, d'acord? Moltes gràcies per venir, moltes gràcies a Aureli. Quan a mi em va proposar de fer aquesta imatge del llibre, m'ha fet molta il·lusió perquè, a veure, va ser un dia molt viscut i quan tens tantes sensacions, necessites, com a artista i com a persona, suposo que tothom, tens la necessitat d'expressar-ho, no? I en Pico pots plasmar d'alguna manera, sembla com que ja ho tens una miqueta més païnt. El dia de 1 d'octubre, jo el recordo sencer, és un d'aquells dies que me'n recordo des del dematí fins al vespre, perquè el dematí vaig passar molt de nerviosisme. El migdia, la matinada va ser molt nerviosa. El matí va ser com incert, no sabíem si podíem votar, si no podíem votar. El migdia recordo il·lusió. En Pic ja havíem votat i estàvem tots per allí. El vespre recordo... A la tarda recordo por, molta por, perquè que pugen de Tarragona.
Cap al vespre, molta eufòria. Això, tots teníem molta eufòria. I cap a la nit, recordo, molta emoció. I va ser un dia pues, molt palpitant, no? moltes històries. I jo crec que és molt important centrar-se en la humanitat d'aquell dia, no? Perquè els veïns del meu barri eren veïns que potser jo ni els coneixia i aquell dia es van convertir com amics. Perquè vull dir, tots teníem les mateixes ganes de poder votar, tots teníem la mateixa por, els mateixos estats d'ànim, no? I era com, no sé, era com un gran compartir que teníem tots. Llavors jo la meva obra, més centrat és aquesta de la mà, m'he centrat una mica en una imatge que és com un símbol que trobo una mica dual, no? Que seria la mà alçada, que s'ha vist molt aquests dies, com a símbol de prou i de pau. O sigui, estem desarmats, però no passareu. I no sé, penso que representa molt bé doncs, la sensació d'aquest dia i la sensació de tots els esdeveniments que han anat passant a partir de l'octubre. I ja està, moltes gràcies. Cedeixo la paraula. No diré coses de l'1 d'octubre i potser el que vull expressar és més de cara a l'art, no? Quan anava a l'escola, de l'escola d'art, una vegada estava a la classe amb un professor, amb el Joan Rom, i tenia la inquietud de servir a la societat i li vaig dir, em sembla que no, ho deixaré perquè no sé quin servei puc fer a la societat. I em va contestar, estàs molt equivocada. L'art, a part de servir, és útil i és necessari, no? I el més important que em va quedar, no?, aquell dia, diu, és que l'art és necessari. Llavors, aquí estem tots admirant les obres, hem treballat en les obres, i dir això, no?, que és molt necessari, que hem de seguir en l'art i amb cada acció que fem, cada cosa és molt important per aquest moment. Llavors, també volia fer referència a la meva etapa a l'institut, que vaig tenir un professor magnífic, el Joan Pàmies, suposo que molts el vau conèixer, i a la primera classe de literatura va portar un paper que va repartir a la classe, i era la definició de l'art, i llavors jo avui el porto aquí, després de tants anys, i he triat tres frases, no?, que trobo molt interessants i molt adients, no? Una que diu, en l'art, qui parla no és l'home, sinó que és l'ésser, no?, de Heidegger. L'art és el mitjà més segur d'isolar-se del món i també de penetrar-hi, no?, en aquest cas que estem lluitant per la república, aquest és el Goethe. I l'altre que diu l'art, lluny d'ésser forjador d'ombres i fantasmes, és la revelació de la veritat més pura, és la manifestació de l'absolut. Aquest és de Maria Zambrano. I poca cosa més us diré, no? Hi ha molt a dir i sembla que està tot dit, però hem de seguir, no podem defallir i endavant tots. Convidem algun artista plàstic que vulgui. Perfecte, fantàstic. Bé, jo us explico de l'obra que he portat. L'havia fet abans de l'1 d'octubre. Es diu 1 d'octubre i és un paper on hi vaig escriure un... és el número 35, però bueno. És un paper i un vídeo, que és el vídeo que es veu a la tele a l'entrar, on hi vaig escriure l'expressió que utilitza la mateixa Constitució, a l'article 2, per referir-se a ella mateixa, diu que se sustenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola. Això ho vaig escriure amb melmelada, ho vaig deixar al mas, i a terra, i les formigues van anar fent la seva feina, i va ploure, va passar un mes sencer, i vaig fer una mica de vídeo de com tot això s'anava degradant, entenent que aquesta era la feina que estàvem proposant-nos l'1 d'octubre, i bàsicament és això el que vaig fer abans de veure què és el que va passar l'1 d'octubre i de tot el que ha vingut després.
espero que ens seguim veient i que seguim resistint. Vinga, ànim. Molt bé. Bon vespre a totes i tots. No sé si el micro serveix de gana. No? Així farem a pèl. Jo no venia preparat per l'avinentesa de dir res, per tant el que faré serà fer recurs a un savi d'aquests inqüestionables, que és Cornelius Castoriadis, que és un pensador francès de l'època del maig del 68, que va dir una cosa que penso que s'escau perfectament el que va passar l'1 d'octubre. Castoriadis diu: el poder constituent, que som nosaltres, som la ciutadania, legitimem el poder constituït. Però què passa? Que sovint el poder constituït es petrifica en estructures burocràtiques que acaben segrestant el poder i acaben fent resistència al poder constituent, o sigui, a nosaltres. I aquest poder constituït ara ens diu que la llei, la Constitució, la Sagrada Nació Espanyola són inviolables. I el que diguem al poder constituent sembla ser que no té interès. Per això jo he fet una imatge, que és una fotografia de la gent trencant unes costures, estripant una tela vella i caduca. I ja està, això és el que us volia dir. Sí, bona tarda. Tampoc tenia pensat parlar i venia aquí una mica d'incògnit i... Bé, la meva imatge és aquesta que hi ha a l'angle, és una fotografia que hi ha aquí a l'angle superior, i és una fotografia que vaig fer el dia en qüestió, i és des del balcó de casa meva. Fixeu-vos que en realitat és un muntatge fotogràfic amb dues imatges, la imatge des del balcó i la imatge que vaig fer quan estava sentada, perquè m'he anat molt aviat al matí, com molts de vosaltres suposo, allà a fer pinya a la porta de la gent que entrava. Llavors ho vaig sobreposar, fixeu-vos, amb el color groc, evidentment, és aquesta imatge d'aquí, sí? La idea era una mica explicar que la gent érem l'escola, no? I en realitat la gent està col·locada així en el mur, no? Com donant suport, com aixecant una mica l'escola. És molt senzilla la imatge. És això. Moltes gràcies. Hola. Bueno, jo sé la il·lusió que ens fa a tots aquest projecte on estem tots posats i el que ens està costant i el que patim tots. Jo ben bé me desperto cada dia una mica angoixada, no? Perquè doncs, bueno, veiem la injustícia, veiem totes les falses notícies. Jo tinc amics a Madrid i me diuen el que s'està dient per allà i, bueno, és esgarrifós, no? Tota la manipulació, bueno, però, clar, la nostra il·lusió persisteix, no? Llavors, jo, el dia aquest, l'1 d'octubre, per exemple, el que me recordo, a part de la por, com ha dit la Fina Veciana, doncs l'alegria, no? L'alegria de la gent, quan posaven la papereta a dintre, no? Els avis, la gent amb crosses, amb cadires de rodes, no? Vull dir, una mica la felicitat aquesta, no? Perquè és, en definitiva, el que la gran majoria de catalans desitgem, catalans i catalanes desitgem. Volem això, no? Volem poder decidir i que surti el que sigui, que ja ho vam dir d'entrada, no? I que guanyi la majoria, ja està. Llavors, la meva obra és aquesta obra negra, està feta amb grafit, i llavors és un angelet, saps? És un angelet que bufes per demanar un desig. I l'obra es diu Demanar un desig. I, bueno, també vull dir que aquesta sèrie és una sèrie que estic fent. Una anterior amb aquesta va ser... Va tenir una fulla al diari Punt Avui, també demanant el mateix, llibertat pels presos polítics. I ja està. Val, veig que em toca a mi ara. Primer agrairé a l'Aureli. Jo fa 2 anys que estic a Reus, vinc de Tarragona, i
agraeixo la ràpida integració que m'heu donat, no?, dintre de l'àmbit de la creació. I llavors, doncs bé, ell em va proposar que col·laborés amb aquest projecte, i el que vaig fer és agafar, quan em va dir de què es tractava, vaig pensar en una imatge que havia fet fa uns mesos, just a Barcelona, que és una fotografia que hi ha al començament de tot, que són uns ocells, no sé si l'heu vist, sí. Són uns ocells que tenen el vol aturat per uns cables elèctrics i està paralitzat el seu vol. No? És aquesta contradicció de l'expressió de màxima llibertat que representa l'ocell, no?, que queda segrestada per uns cables, que en aquest cas té la referència de la nostra voluntat d'expressar, de volar, de ser el que volem ser, i llavors apareix un poder que ens atura i no ens deixa expressar-nos lliurement. No? Vaig pensar que la imatge aquesta era la més idònia per aquesta proposta. Gràcies. Hola. Bueno, la meva obra és aquesta que hi ha aquí al darrere, una petiteta, llarga, que és, la vaig fer el mateix dia, a la nit, que va passar tots els fets. Les garrotades. Perquè em va vindre a la ment, jo vaig passar unes altres garrotades, que era el 70, quan va haver totes les garrotades de bo. I llavors hi ha la terra, que la terra nostra és neta, i per mi l'han embrutat una mica de sang, perquè tots nosaltres som artistes i que som creadors, no busquem cap confrontació, i els polítics tampoc volen parlar, volen lluitar perquè ens donguin un reconeixement que tenim des de quan va passar la República, que nosaltres doncs no ho vam viure, o almenys jo no ho vaig poder viure, però que era un fet de que ho van trencar també, i ara no ens ho volen tornar a donar, i jo això ho vaig veure, de que han tornat a retrocedir, no? O sigui, el temps sembla que no hagi passat, i verídicament és que ha passat, no?, aquest temps, i això ara estem en un altre temps, que ells tindrien que tindre una mica de pensament i dir, obrim-se una mica i donem-los el que ens mereixem, res més, no? No tenia pensat parlar. A veure, agrair que pugui participar en aquest projecte, la Carme que m'ho va dir. M'he sentit molt identificada amb el que ha dit la Fina. Vull dir, crec que vaig tenir els mateixos sentiments que has expressat tu, des de la matinada fins al vespre. Llavors, quan, bueno, jo no, amb el meu dibuix, que és aquest, no hi representat l'1 d'octubre, sinó dos dies després, que per mi també va ser, bueno, va ser molt fort, i també vaig voler ensenyar, bueno, les mans, que trobo que és de la persona una de les coses que més expressa, i de fet ja està. És aquesta d'aquí, amb el quadern hi ha unes fletxes. M'heu sentit o torno a començar? Dic, la meva obra és una aquarel·la que hi ha unes retxes, i jo us parlaré de l'emoció que vaig sentir aquell dia, no? Diuen que aprenem quan estem estudiant una cosa i ho entenem, però que ho recordem quan sentim una emoció. I la veritat és que aquest dia, pel que veig, ens ha quedat a tots gravats, perquè vam sentir moltes emocions, no? La primera, jo recordo el matí, fosc, passar por sota unes retxes d'una escola. Dius, una escola al meu àmbit, passar por aquí me feia mal. Llavors, la manera de representar-ho, bueno, doncs tenia moltes idees al cap, però la que me va cridar més atenció va ser aquesta, una retxa, i on sortissin totes les emocions, no? Els colors que tenia en aquell moment,
ràbia amb la vermellor que hi havia, veia el cel com sortia, no? la llum, l'esperança, i després veia les rames, així com a més metafòric, que volen sortir i no poden, no? Perquè estan lligades. Això és la bona. Algun altre artista que ens vulgui transmetre les seves idees, els seus pensaments, no? Doncs em sembla que tenim una persona que representa tot aquest voluntariat que hi ha al darrere d'aquests actes que estem fent dintre de l'epígraf de Construïm República. Passo la paraula al Rafael. Sí. Gràcies. Primer de tot, bàsicament, agrair a tots vosaltres l'haver vingut i especialment als artistes i a la Carme i a l'Aureli per haver fet seu aquest projecte, diguem-ne. Jo, bàsicament, simplement vaig ser l'iniciador, el que va encendre el llumí que va iniciar tota aquesta història, i per descomptat agrair-vos molt profundament, diguem-ne, que heu arropat tot aquest projecte i s'ha fet una realitat, i crec que és una realitat molt interessant per les ciutats i per tots nosaltres. Jo m'havia pres la llibertat, si em permeteu, sense ser pesat, d'agafar unes paraules del Pablo Picasso, de com definia ell la seva forma d'art abans de pintar el Guernica. Llavors ell diu: no existeix l'art abstracte. És paradoxal, sí, vinguent de Picasso. Un sempre ha de començar amb alguna cosa material. Després, si li pot llevar tota la semblança amb la realitat, ja no hi ha perill, ja que la idea de l'objecte ha deixat una empremta indeleble. És l'objecte el que ha incitat l'artista a pintar, estimulant les seves idees i provocant les seves emocions. Aquestes idees, aquestes emocions restaran empresonades en la seva obra per sempre. No és possible anar contra la natura. És més poderosa que els homes poderosos. Posem tot el nostre esforç per estar en bona relació amb aquesta. Totes les coses ens aparenten amb alguna forma. Fins i tot en metafísica, les idees queden expressades per figures, i pensem aleshores en com seria d'absurd pensar en pintura sense la imatge d'una forma. Llavors jo crec que s'escau perquè l'iniciador d'aquesta obra penso que ha estat aquell sentiment, allò que vam veure, en aquest cas l'objecte malauradament és la repressió que vam patir l'1 d'octubre, i que en certa manera jo crec que aquell sentiment ha quedat empresonat i ha quedat plasmat amb aquestes obres i amb el sentiment que transmeten. Pues, gràcies a tots, i visca Catalunya! No? Doncs bé, donem pas al nostre músic d'avui, el Dani. Doncs, abans he tocat La dama d'Aragó, que és un dels romanços així catalans, i els romanços sempre hi ha traïcions, hi ha guerres, hi ha batalles, hi ha molts dolents, i és una cosa que la veus com a lluny, després veus que el món està fatal i potser ja és més a prop, i finalment toca aquí al costat de casa i veus que les coses són més dures del que semblen. A la presó de Lleida, esperant que no haguem de parlar de presons tan sovint. Thank you.
moltes gràcies. Abans d'acabar, un parell de cosetes. Aquí tenim una taula molt guarnida, també amb tot d'objectes, uns productes fets per gent nostra, gent voluntària, que dedica el seu temps a treballar per una causa com la nostra. Aquí tenim dues persones representants, jo els agrairia també un fort aplaudiment. I tot el que hi ha, em sembla que gairebé tot, es pot adquirir amb uns preus que no tenim preu fixat perquè els artistes no han volgut fixar un preu, llavors arribaríem amb una entesa, però sí que tot anirà a la caixa, com ha dit abans algú, la caixa de solidaritat, perquè tal com anem ens faran falta diners, d'acord? I després, i que teniu avellanes de Vilaplana i una copeta de birranci moscatí aquí tot seguit. Gràcies. Moltes gràcies.